por valor de 28 millones. Una deuda por habitante de 418. Alboraya tiene 22.563 habitantes. Ha presentado facturas por valor de 25 millones de euros. ¿Ha escuchado, no? 25 millones de euros. Una deuda por habitante de 1.108. Torrent tiene 80.610 habitantes. Ha presentado 11.400.000 euros en facturas. Una deuda por habitante de 141. Paiporta tiene 24.298 habitantes. Ha presentado facturas por valor de 4,5 millones. Una deuda por habitante de 185. Almásera tiene 7.250 habitantes. Ha presentado facturas por valor de 4 millones. Una deuda por habitante de 551. Moncada tiene 21.860 habitantes. Ha presentado facturas por valor de 3.200.000. Una deuda por habitante de 146. Follos tiene 6.962 habitantes. Ha presentado facturas por valor de 3 millones. Una deuda por habitante de 431. El Puig tiene 9.097 habitantes. Ha presentado facturas por valor de 2 millones. Una deuda por habitante de 220. Burjasot tiene 38.205 habitantes. Ha presentado facturas por valor de 5 millones. Una deuda por habitante de 130. No sé si ha tomado nota, pero creo que quedan manifestadas adecuadamente las gestiones. Molt bé. Segon punt. Se tractava de donar compte i, per tant, no n'hi ha segon torn de paraules. Següent punt. S'ha acabat els punts de l'ordre del dia. Passem a despatx extraordinari. S'ha presentat una moció per despatx corresponent al punt que n'hi ha que tractar com a conseqüència de la relació certificada que s'acaba de veure. És l'aprovació del pla d'ajust per donar possibilitat de pagar aquestes factures. Ha sigut dictaminat favorablement per la comissió informativa que acaba de fer-se fa mitja hora. En primer lloc, caldrà aprovar la inclusió com a despatx extraordinari. Alguna paraula al respecte? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'inclou, per tant, el punt com a despatx extraordinari amb 11 vots a favor i 9 abstencions. Al respecte del pla d'ajust, paraules? Crec que seria convenient que primer el regidor d'Hisenda defensara i explicara exactament no. És un pla complicat, explicara com a mínim les línies generals d'aquest pla d'ajust. Sí. Moltes gràcies. A veure, jo vaig a ser molt breu perquè ja és farragós i complicat el tema com per a fer-lo més, però bàsicament jo vull explicar què és el que se vol aprovar i què és el que s'està aprovant en aquest punt en concret. Com molt bé ha dit el senyor secretari, estem aprovant un punt que es diu aprovar un pla d'ajustament de l'economia tant de l'Ajuntament com de l'empresa pública com de l'Institut. Bé, jo fent una miqueta d'història, vull recordar, perquè així en aquest plenari, en els darrers plenaris des del mes de desembre fins ara s'ha anat donant compte de se trobem, quan l'actual equip de govern entra en l'Ajuntament, en què l'Ajuntament té un deute, com tots els ajuntaments que ha dit el meu company de l'equip de govern, i molts més, per no dir el 95% dels ajuntaments d'Espanya. Bé, a més d'això, es dona la situació que aquest Ajuntament hauria d'haver tingut aprovat un pla econòmic financer, això ja ho he explicat, però és que tinc que explicar-lo per a dir com s'ha desenvolupat el que ve després. Que per les circumstàncies vàries i diverses no es va aprovar en el seu moment, però que ara se té que aprovar. Bé, estem en l'actual equip econòmic de l'Ajuntament, des de novembre-desembre se plena totalment tot l'equip a partir de gener, treballant en aquest document de tant el pla econòmic financer com el pla de sanejament com els pressupostos del 2012 i fruit d'això es dona una primera versió i se convoca al Consell de Participació Ciutadana el 20 de febrer. El 20 de febrer se convoca al Consell de Participació Ciutadana i se li dona a l'oposició, als senyors i les senyores del Partit Popular, un esborrany
amb la nota de això és un esborrany i serà modificat perquè estem en una voràgine d'aprovar decrets i aprovar històries que a mi m'agradaria que fora una foto finish, però és que és impossible. No li tire la culpa a ningú, dic que la situació és la que és i els números varien d'un dia a un altre, d'un plenari a un altre, sí, se varia. Bé, una vegada s'aprova això, se convoca el Consell de Participació Ciutadana un 20 de febrer per a tindre la reunió un 27 de febrer, un 25 de febrer s'aprova el Real Decret 4/2012, que és el que aprova que el que s'anomena el pla d'ajust. És a dir, aquells ajuntaments que tinguen un deute tenen que pagar-ho i si no tenen que fer un pla d'ajust, el qual suposarà una operació d'endeutament a 10 anys vista. Estem parlant d'una operació que vincula a l'actual alcalde d'esta legislatura i als alcaldes venideros de 2 legislatures. De 2 legislatures, en total 10 anys. No passa res, està ahí, és un mecanisme per a que els proveïdors cobren, perfecte, doncs anem a treballar sobre ell. Però clar, els números se tronquen. El que abans era important, com era aprovar un plan econòmic financer i un pla de sanejament i uns pressupostos del 2012, que ho són, és important, arriba un moment que se té que prioritzar un altre document, que és el pla d'ajust, que és el que va ara a plenari. I per què té que anar avui a plenari? Podria haver anat demà, entre avui i demà, la resta de la setmana, treballar pel matí, des de l'equip de govern ens semblava que era una falta de respecte, no només a l'oposició, sinó a la resta de la ciutadania, que sabem i ens consta que els ve millor vindre un plenari per la vesprada i, per tant, amb luz i taquígrafos, aprovar el document, fer-ho així. I entenem que el moment i el lloc ideal és avui, dia 27, a més, per una senzilla raó, és que el document, el pla d'ajust, té que estar presentat en Madrid el divendres, com a tope, però se necessita un dia previ per a fer-ho, que és, en aquest cas, el dijous. Bé, tot i això, el dia 16, és a dir, divendres 16 de març, no és sinó un document que és el model del pla d'ajust. 16 de març, divendres. Dilluns 19 és festa, són les falles, i com són les falles no se pot començar a treballar sinó fins al dimecres, que és quan surt el primer model manejable en internet per part del Ministeri. És a dir, que des del dimecres de la setmana passada fins ara hem tingut l'oportunitat de fer aquest document. Amb aquest document, què se pretén? Doncs amb aquest document se pretén esbrinar, hilvanar una sèrie de mesures per a que l'Estat puga donar el vistiplau a l'operació d'endeutament a llarg termini per a aquesta gent, per a aquests proveïdors, a aquesta gent, aquests 5 milions d'euros, que són els 300 i pico factures, no són tantes perquè els proveïdors són menys, que se li deu, puguen cobrar, i això és el que estem aprovant. Com tot el món podrà comprendre, i és normal, en 10 dies vista una tesis doctoral no es fa. Almenys nosaltres no podem fer-la, i dubte que ningú ho hagi fet. Per tant, el que avui s'aprova és un document que és realista en un 90% i és un canto al sol en un 10%, però un canto al sol i la de la resta de l'estat espanyol que s'han presentat. Per què? Perquè són línies generals per a treballar per a que amb la idea d'un sostre de despesa, un techo de gasto, se puga arribar i tu dins d'aquest sostre de despesa pugues variar, però que estàs condicionat a que l'Estat, arribat el moment de fer una auditoria, una memòria d'intervenció, responga que arribes com arribes, però tens que arribar a aquest número. Per què? Perquè si no tindrem una sanció, i la sanció serà que aquelles transferències que per part de l'Estat s'envien mensualment a l'Ajuntament, com a la resta d'ajuntaments, ara l'Estat s'arroga la facultat de dir no te les done i pague jo al proveïdor, al banc, a qui siga. Per tant, nosaltres intentem fer un pla realista, però sent conscients que això és un camí. I com diu la cançó està, caminante no hay camino, se hace camino al andar, pues igual, así igual. Así se aprovarán unes mesures que no són paraula de Déu, són mesures que se poden tocar, se negociaran que se tenga que negociar, se acceptaran aquelles idees que siguen viables i que dins de lo que és el sostre de despesa no siga tocat, perquè això sí que és inamovible, el sostre de despesa, perquè ens ho manen des d'intervenció i des del Real Decret. I fruit d'això és el decret que avui anem a aprovar, i és el que demanem el recolzament del plenari. ¿Més paraules? Sí, gracias. A ver, yo aprovecho ahora que, y como está relacionado con el tema anterior de los decretos, yo quería hacer unas consideraciones.
se ha dicho que nosotros las facturas podíamos haberlo dicho antes. No, nosotros esta relación de proveedores la